Bé, bona nit. Moltíssimes gràcies, en primer lloc, a l'Esquerra Independentista de Sant Cugat per haver muntat tot aquest tinglado i per haver-nos reunit. No? Portem masses mesos amb aquest Covid intermitent que fa que a vegades sigui tan, tan complicat veure'ns les cares i sobretot tocar-nos les mans les unes a les altres. Penso que és molt adequat parlar de memòria. De fet, jo abans estava a Arenys. Recordeu Arenys, on el 2009 moltes de les coses van començar, aquelles urnes, aquella mobilització popular des de baix contra el feixisme. I és que avui, el 2021, han passat moltíssimes coses des d'aquell 2009 Arenys. Han passat moltes urnes, han passat un referèndum, ha passat presó, ha passat exili, han passat por. Ha passat també les sentències, mobilitzacions increïbles, repressió. Tenim més de 3.000 persones represaliades. Però sembla que se'ns va instaurant, se'ns va calant com una mena de pessimisme, com si haguéssim perdut, com si ja no hi hagués res més a fer. I penso que si parlem de memòria avui també, ens hem de dir allò que ens diem massa poc. Ens diem massa poc que no van trobar ni una sola urna, amb tots els policies, tots els diners, tota la intel·ligència. Ni una sola urna. Ens diem massa poc que vam fer recular moltíssimes vegades les forces i cossos de seguretat de l'Estat. Ens diem massa poc que vam fer-nos poble. I ens diem massa poc que vam defensar escoles i carrers. I que ens diem massa poc també que aquest procés independentista i aquest 1 d'octubre i aquests mesos són també un escac al capitalisme depredador. I això per l'esquerra independentista és molt important. Nosaltres mai hem volgut la independència per una bandera. El que volem és un país per la nostra gent. I estem fent un escac al capital. O si no, us en recordeu del que va fer la Caixa? El primer que va fer va ser marxar. I del que ha estat fent Endesa. I del que fan els fons voltors. Us en recordeu de què ha estat fent Foment del Treball ahir mateix contra l'aeroport? Us en recordeu del que fan tota aquesta gent? Van sistemàticament en contra del que vol el nostre poble. I això també ens ho diem massa poc, que estem plantant cara a l'IBEX. Sí, nosaltres, petites, humils, poquetes, formiguetes, doncs estem plantant cara a l'IBEX. I aquesta és la partida per la vida digna. Aquesta és la nostra partida i l'estem lliurant, camarades. I ho estem fent molt bé. I això també ens ho diem massa poc. Això és l'aeroport, que ja no hi ha ampliació de l'aeroport. Això serà també els Jocs Olímpics d'hivern. I aquesta és la partida, la bona, la partida pel nosaltres, per la vida que volem viure. I aquesta no hi cap a taules de diàleg. Aquesta és la partida del dia a dia, de la quotidianitat, d'aquestes formiguetes que paren desnonaments, d'aquestes formiguetes que paren ampliacions de l'aeroport i d'aquestes formiguetes que saben que el demà del nostre poble és només aquell que permeti que hi càpiguen totes les nostres. I vull acabar... Vull acabar tornant a fer memòria i és en recordant-me'n d'un dels grans del nostre poble, de Salvador Seguí. Ell ja ho deia als anys 30. Si algun dia parlem seriosament de la independència, sabeu qui seran els que s'hi oposarien? Doncs ell parlava dels capitalistes de la Lliga en aquell moment i de Fomento Nacional del Trabajo. Doncs estem aquí, on pregonava el senyor Salvador Seguí, però amb un avantatge molt important, que hem aconseguit plantar-los cara sent poble, sent totes, i tenim un camí per fer que guanyarem. I no defalliu, no estigueu tristes. Una batalla com aquesta és gegant i requereix de tota l'astúcia, de tota la intel·ligència i també de tota la tendresa i de tota l'alegria de la que siguem capaces. No dubteu que guanyarem. Visca la terra!